Jo no camino, és la terra que em caminen les alzines, els líquens i les pedres em caminen. Em camina tot el cel sobre l'esquena, sobre el cap, em camina sota els peus, sota el cor i la mirada, i jo no sóc. I sabent que així ho sento, no t'ofenguis. Estimo el cel, el vent, la mar, aquell infant que passa amb un somriure, l'aurora neta a roser blanc. Aquell record que guardo a les entranyes i la memòria dels que han marxat. Aquell que m'ha entrat dintre la muralla, a tu que poc tu penses, i a tu, que no us ho diré mai. T'estimo, saps? T'estimo. I sense dir res més, passo endavant. El temps. Què és el temps? El nostre rellotge, el nostre calendari, els segons, els minuts, les hores, els dies, les setmanes, els mesos, els anys, les dècades, els segles. El temps és infinit. Només caminaré per les teulades dels meus veïns. No caminaré per les esglésies. No caminaré per les carreteres ni les voreres. Caminar. Caminar. Eternament tornaré a caminar. Caminaré pel paradís que m'espera. Caminaré sobre les meves pròpies cendres. Caminar. Caminar.